la Guerra de Successió i l'11 de setembre de 1714. Antecedents. Al 1700 va morir Carles II, rei de la monarquia hispànica sense descendència ni germans barons. Per tant, calia buscar un successor entre les famílies reials europees lleugerament emparentades. Hi havia dos possibles candidats: Felip d'Anjou, net de Lluís XIV, rei de França, de la família dels Borbó, i l'arxiduc Carles d'Àustria, fill de l'emperador austriac. El testament de Carles II, modificat poc abans de la seva mort, atorgava el tron a Felip d'Anjou, que va ser proclamat rei d'Espanya el 1701. Però la monarquia hispànica es caracteritzava per una complexitat política derivada de la seva formació per diversos territoris, amb parlaments i constitucions o lleis pròpies que xocaven amb la tradició familiar dels Borbó francesos, absolutista i centralista, en la qual havia estat educat Felip V. Entre 1701 i 1702, Felip V va estar diversos mesos viatjant i presidint les corts d'una part dels seus territoris, com els de la corona catalano-aragonesa, on les diverses corts o parlaments de Catalunya, València, Aragó i Mallorca, receloses d'un rei francès, net de Lluís XIV, el rei Sol, model de monarca absolut i centralista, on els hagi en la història, van acceptar el nou rei, Felip V, però es van assegurar que jurava i respectava les seves constitucions i lleis. Fins aquí, tot anava bé per Felip V.